Benvinguts al podcast municipalista de l'ACM, una iniciativa que produeix la xarxa de comunicació local i on cada mes recollim reflexions i notícies del món local català. En aquest capítol coneixerem què és el Fòrum Comarcal de l'Associació Catalana de Municipis i quins són els principals reptes i objectius pels que està treballant ara mateix. També ens farem ressò de la primera experiència comunicativa del món municipal a Twitter Space, una entrevista del president de l'ACM, Lluís Soler, emesa alhora per Catalunya Informació. I tot plegat sense oblidar el més destacat de les darreres setmanes. Som-hi! Comencem a les xarxes socials. Hola, què tal? Primera experiència és el que esteu escoltant ara mateix a Twitter Spaces de Catalunya Ràdio, conjuntament amb l'Associació Catalana de Municipis. És aquest primer debat, aquest primer diàleg a Twitter Spaces. Ho fem en el marc del programa Catalunya al Dia, de Catalunya Informació. És un diàleg, com sabeu, a Twitter, en què tots els usuaris, doncs, clarament hi podeu participar fent arribar les vostres reflexions. Com sabeu, teniu el botonet, podeu aixecar la mà i demanar paraula per fer la vostra pregunta o la vostra reflexió. Al voltant de què? Doncs avui, que és 19 d'abril, tornada de Setmana Santa, avui es commemora el Dia del Municipi. I nosaltres l'hem convertida doncs en una jornada per reivindicar el paper dels ens locals, sobretot dels ajuntaments com a administració més pròxima al ciutadà. L'Associació Catalana de Municipis aplega ara ja pràcticament la totalitat dels pobles i ciutats del país. El seu president és en Lluís Soler, que és alcalde de Deltebre. Senyor Soler, què tal? Hola, bon dia. Avui commemorem, no, els 43 anys d'Ajuntaments Democràtics, però aquest mandat municipal ha sigut un mandat sense precedents, un mandat doncs, que els alcaldes i alcaldesses i els electes locals ens hem trobat en una situació d'una crisi sanitària, d'una pandèmia sense precedents que ha marcat 2 anys i que continuarà marcant els propers mesos, amb tot el que fa referència a la desviació també dels plans de mandat municipal per acabar fent d'escut de les necessitats pues, emergents de la ciutadania pues, en plena pandèmia. I que, per tant, els alcaldes i alcaldesses, a un any i poc més de finalitzar el mandat municipal, pues, hauran de continuar reforçant aquell pla de mandat que van rebre la confiança ciutadana i que s'ha vist en molts cops, en molts casos, estroncat pues, per aquests 2 anys de la pròpia pandèmia. Amb aquesta pandèmia, si una cosa hem vist i hem pogut denotar i constatar de forma evident, ha sigut que els municipis són la primera porta d'entrada de la necessitat ciutadana i que, a més, els municipis necessitem d'un marc jurídic competencial molt més obert al principi de subsidiarietat, en aquell principi de cogestió i codecisió d'aquelles qüestions que de forma precipitada acaben entrant pues, a la línia de decisió de les taules dels alcaldes, alcaldesses i electes locals, però sobretot que els municipis també necessiten un millor finançament. Avui més que mai, i avui dia del municipi, el que fiquem en evidència pues, després d'aquesta sisena onada i d'aquests 2 anys importants de pandèmia és que es necessita una reforma del marc institucional, del marc legal que regula els ajuntaments. I em refereixo a una nova llei de governs locals que clarament visualitzi aquest marc normatiu a nivell del nostre país, però també una llei de finançament local important, a la vegada de l'actualització i de la reforma també de les lleis espanyoles pues, que marquen el règim local. No té cap sentit que els estalvis i la bona gestió dels ajuntaments acabin convertint-se en un blindatge per part de l'Estat que els ajuntaments no ho puguin utilitzar. Això per una banda. I per l'altra banda, els ajuntaments que donem resposta al dia a dia de la ciutadania en qüestions que la ciutadania no té per què entendre ni vol entendre de competències entre administracions. L'únic que vol la ciutadania és una resposta immediata a les seves preocupacions i inquietuds i el que necessitem és una actualització del marc normatiu doncs, per tal de poder donar una resposta satisfactòria, una resposta com toca eficient a la nostra conciutadania. D'una banda, és totalment legítim no? Pues la necessitat de treballar conjuntament tot el municipalisme per una idea de llibertat no? del propi país i com hem vist en els últims anys on el municipalisme ha sigut motor actiu també de la veu d'una Catalunya
pues que vol ser plenament sobirana. Per l'altra banda, és evident pues, que el municipalisme té una idiosincràsia pròpia de millorar els valors públics i millorar l'acció pública de les seves comunitats locals respectives. I en aquest sentit, és evident que no vol dir prioritzar més una cosa que l'altra, sinó que les dues coses s'han de poder complementar perfectament. Però un servidor públic, al final, més enllà del treball conjunt amb altres servidors públics del país, escoltant la veu agregada dels diferents municipis, un servidor públic també, per descomptat, el que ha de fer és créixer, no? Pues amb l'estat del benestar, amb el progrés, amb la justícia social que ha de representar la seva comunitat local, no? I complint pues, aquell pla de mandat pues, que va tindre l'aval de la ciutadania amb les eleccions municipals. En aquest moment som una cinquantena de persones ja connectades en aquest diàleg a Twitter, Spaces, sobre els reptes de futur dels pobles i ciutats de Catalunya, i altra gent, si li sembla, a Lluís Soler, que doncs aixeca la mà i que vol fer les seves reflexions, com en Joan Carles. Joan Carles, endavant. Sí, bon dia. Jo voldria plantejar si no seria convenient plantejar-se un nou escenari amb menys municipis perquè tinguéssim més capacitat per poder gestionar les competències, a les que tenen i les que poden venir. Molt bé, doncs respon Lluís Soler. A nivell de municipis tenim, no, pues 947 municipis, pràcticament el 80% són de menys de 5.000 habitants i és evident que hi ha molts ajuntaments pues, que els hi pot suposar un esforç important prestar o efectuar el desenvolupament i la implementació de segons quines competències. Aquest debat es va tindre el 2012-2013, quan va sortir el primer avantprojecte de llei de governs locals, i si una cosa va quedar clara és que els municipis, amb la seva idiosincràsia, volen mantenir la seva identitat. I que, per tant, han de veure fórmules, han d'aparèixer fórmules de gestió mancomunada, que n'hi ha i ja se n'apliquen, però que facilitin la gestió mancomunada amb aquests ajuntaments que per aprofitar economies d'escala o per aprofitar avantatges competitius vulguin, doncs, amb els ajuntaments del voltant, igual que es fa a través dels òrgans supramunicipals com els consells comarcals, als quals també doncs, hem de ficar en valor, doncs, aquests serveis amb competències delegades o que els mancomunem amb diferents ajuntaments amb certa proximitat. Per tant, no és tant un model, no és tant una aposta per reduir municipis o no reduir, perquè al final això ha de ser una decisió pròpia amb la pròpia sobirania local de cada ajuntament, amb la seva ciutadania, sinó que ha de ser una proposta de normativa que permeti facilitar encara més del que tenim avui amb el marc legal el servei de mancomunació de certs serveis a través d'òrgans supramunicipals o directament amb gestió interadministrativa entre els propis ajuntaments. Haver arribat a pràcticament al 100%. Ens queden dos petits escuts, però que estem acabant de tancar i poder dir pues, que hi ha una associació, un lobby del municipalisme que aglutina amb un barret plural a nivell de la governança política, però que aglutina amb una única, no? Amb una única opció tot el que seria la defensa del municipalisme amb la seva integritat, doncs això és més que important, perquè això dona força i dona empoderament a la ciutadania a través dels seus alcaldes i alcaldesses. Hi ha molts municipis, evidentment, en aquesta associació, amb sensibilitats, amb fesomies geogràficament molt diferents, amb necessitats diferents. Jo he anat a buscar les dades de l'IDESCAT. Si mirem a l'1 de gener del 2021, vivien a Catalunya 7.716.000 persones, i l'IDESCAT calcula que l'any 2031 la població catalana serà de més de 8 milions de persones. I ens posaven comarques concretes on creixeran més i d'altres que perdran població. A la llista de les que creixeran, segons l'IDESCAT, hi ha el Moianès, Baix Penedès i el Gironès, i les que podien perdre població ens deia la Terra Alta, les Garrigues, la Ribera d'Ebre i l'Alt Urgell. L'Associació Catalana de Municipis pot ajudar també a través d'aquestes col·laboracions amb els ens locals a vertebrar al territori? Pues la veritat és que sí, i és una de les màximes que avui per avui tenim l'Associació Catalana de Municipis. El tema del repoblament, no, amb el sentit de l'arrelament al territori i la necessitat d'atreure noves oportunitats a un territori pues, plural i divers, amb un mosaic
de contrastos com és la nostra Catalunya, com el nostre, com la nostra vertebració a nivell de municipis, i aquesta és una de les premisses bàsiques que estem treballant avui des de l'Associació Catalana de Municipis. I ficaré tres coses concretes, que són línies concretes de treball avui. Per una banda, els projectes d'arrelament. Uns projectes que permeten que les iniciatives que surten del món local puguin ser reconegudes i implantades, també extrapolades a altres ens locals del país, amb una línia clara de repoblament. I amb aquesta línia, amb els últims projectes de repoblament, aquest proper mes de juny serem altaveu des del municipalisme català a l'European Social Network amb tot el que fa referència a un projecte innovador de repoblament, per una banda. Per l'altra banda, som protagonistes actius conjuntament amb l'Associació de Micropobles de Catalunya, amb CATS i amb l'ARCA, de l'encàrrec interdepartamental del govern per a l'elaboració de l'Agenda Rural de Catalunya. Una Agenda Rural de Catalunya pues, que hem estat treballant de forma molt participada a nivell del país, amb diferents fòrums de participació a través d'ajuntaments i a través de les pròpies entitats encarregades d'aquest grup motor, i que avui estem pràcticament ja amb la possibilitat de que a l'agenda institucional catalana puguin prioritzar-se pues, aquelles accions, aquelles més de 300 accions, que acaben sent el full de ruta de la vertebració d'un territori pues, molt més homogeni. I en tercer lloc, també estem treballant amb el que és l'acompanyament directe als ajuntaments del país amb tot el que és temes d'urbanisme i de medi ambient, que moltes vegades acaben sent un escull al propi impuls territorial del país. I això ho estem fent amb els col·legis professionals del país, ho estem fent amb el món universitari, ho estem fent amb la resta d'entitats municipalistes i amb les diputacions. I què vol dir això? Pues que no volem que cap iniciativa d'impuls territorial per ser que un municipi no tingui possibilitats tècniques o especialitzades o no tingui aquell recurs a nivell supramunicipal, acabi perdent possibilitats i oportunitats de cara a una acció activa d'acompanyament i repoblament. Les notícies. L'alcaldessa de Serra de Daró, Glòria Marull, és des del mes d'abril la nova vicepresidenta de l'Associació Catalana de Municipis. Marull substitueix en Maite Selva, alcaldessa de Begur, que recentment va prendre posició com a nova diputada al Parlament de Catalunya per Junts per Catalunya i que ocupava el càrrec des de l'octubre de 2021. Glòria Marull és, doncs, a partir d'ara vicepresidenta de l'entitat municipalista juntament amb Josep Caparrós, alcalde de la Ràpita, Xavi Pas, alcalde de Molins de Rei, Sergi Pedret, alcalde de Riudoms, i Mercè Bosch, alcaldessa de Maçanet de Cabrenys. L'alcaldessa de Serra de Daró, al Baix Empordà, és la responsable de l'àmbit de projecció exterior i institucional de l'ACM i també formarà part del comitè executiu i de la comissió de presidència, òrgans de direcció de l'entitat municipalista. L'Associació Catalana de Municipis constitueix formalment el Consell Assessor de Territori Digital i Sostenibilitat de l'entitat municipalista. L'alcalde de Riudoms, Sergi Pedret, és el president d'aquest nou òrgan que té com a objectiu crear una estratègia comuna per als ens locals i l'ACM en l'àmbit legislatiu o de participació en les agendes globals. Segons el mateix Sergi Pedret, cal compartir experiències i coneixements per aprofundir en l'aposta pel medi ambient i la sostenibilitat, tenint en compte la diversitat del territori. Per la seva banda, el president de l'ACM, Lluís Soler, també veu amb bons ulls sumar esforços entre els municipis respecte a les possibilitats del món digital per avançar cap a un territori molt més sostenible. Val a dir que el Consell Assessor és voluntari i està integrat per representants de diverses entitats municipalistes. Aquest òrgan es reunirà dues vegades a l'any per intercanviar bones pràctiques i dur a terme accions formatives i debats. L'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà uneixen esforços per desenvolupar la mobilitat i la millora de mecanismes de transport de viatgers. L'ACM i la MTU han arribat recentment a un acord pel qual es comprometen a treballar en iniciatives conjuntes vinculades amb el sector de la mobilitat i al mateix temps potenciar posicionaments en defensa i representació del món local.
La presidenta de l'AMTU, Aurora Carbonell, s'ha mostrat satisfeta de formar part d'una de les principals associacions municipalistes de Catalunya i d'aportar la seva expertesa en aquesta qüestió. Carbonell ha destacat la importància de comptar amb un bon transport públic a les ciutats on s'haurà d'aplicar zones de baixes emissions, però també en els municipis menys poblats d'arreu del territori que compten amb necessitats diferents, als quals se'ls haurà de donar respostes innovadores. En aquells municipis molt més petits, molt més allunyats dels centres, diguem, que tenen unes dificultats molt diferents en el tema del transport, no? Per vertebrar bé el país, perquè hi hagi una bona distribució econòmica, una bona distribució de la ciutadania, es necessiten altres modalitats. Amb això es treballa amb el transport a demanda, amb el transport flexible, tot el que són les noves tecnologies, les noves aplicacions, les APPs que et permeten demanar un tipus de transport en alguna hora i en algun lloc concret. És a dir, és un canvi total de paradigma de lo que és el transport públic en una zona molt poblada com és l'àrea metropolitana, però també tenim municipis molt petits, no?, que les problemàtiques són absolutament diferents. L'acord de col·laboració va vinculat a la constitució d'una comissió de seguiment per vetllar, per mantenir les sinergies. El conveni estarà vigent fins al 31 de desembre d'aquest any, però es podrà prorrogar per períodes d'un any si les dues parts així ho acorden. L'Ajuntament de Tàrrega és el primer ens local que s'adhereix al nou acord marc de mobilitat sostenible de la central de compres del món local per adquirir un vehicle híbrid endollable per als serveis policials. Aquest acord marc aposta per vehicles elèctrics i híbrids en la modalitat de compra o de lloguer amb una oferta molt més àmplia. Actualment, més del 50% dels vehicles que s'adquireixen a través de la central de compres ja són elèctrics o híbrids, mentre que els de benzina o dièsel, que abans representaven el 98% de les compres, estan quedant en un segon pla. D'aquesta manera, s'està potenciant la mobilitat sostenible entre els ens locals. L'entrevista. Avui ens acompanya el president del Consell Comarcal del Ripollès, Joaquim Colomer, tot i que el presentem com a president del Fòrum Comarcal de l'Associació Catalana de Municipis. Joaquim Colomer, benvingut. Hola, què tal? En primer lloc, expliqui'ns una mica ben bé què és i què feu des d'aquest Fòrum Comarcal. Si us sembla, començaríem parlant per l'Associació Catalana de Municipis, que és l'ens aquest que aglutina pràcticament el 100% de municipis, de consells comarcals, de diputacions de Catalunya. I bàsicament, doncs, ara si ja entrem dintre l'apartat de Fòrum Comarcal, doncs és el que aglutina els 41 consells comarcals més l'Aran, per tant el 100% de representació d'aquests ens a nivell de Catalunya. El que pretenem, o el que s'ha portat fent des de l'inici de la creació del Fòrum Comarcal, és fer servir aquest com una eina, doncs, de debat, una eina de treball de cares, doncs, a aglutinar els problemes, a aglutinar les forces de tots els consells comarcals, perquè d'alguna manera, com vaig dient jo de forma habitual, el problema d'un consell comarcal normalment és el problema de molts o pràcticament de tots. Per tant, el que intentem, doncs, és fer una mica com de força de pressió per intentar, doncs, poder donar sortida o solucions en aquests problemes que se'ns presenten. Els consells comarcals, sabem, diguéssim, que són especialment importants pels pobles petits en tant que garantia, no, de la prestació de serveis. No sé si podem considerar que són una eina clau per l'equilibri territorial. Bé, bàsicament, jo el que dic és que els consells comarcals són l'única eina que té la Generalitat en els territoris, ja que recordem, doncs, que les diputacions no són de Generalitat, sinó són de l'Estat espanyol. Per tant, els consells comarcals són l'eina supramunicipal que hi ha a nivell de les comarques. Aquestes, com bé has dit, doncs, és una eina molt útil per tots els municipis petits, els micropobles i els municipis no tan petits, perquè moltes vegades, doncs, aglutinem, doncs, els serveis delegats de la Generalitat, com és, per exemple, doncs, educació, és els residus,
podrien ser doncs, molts i molts temes d'aquests que al final estan prestant i donant serveis a tots i cadascun dels municipis doncs, de les nostres comarques. I per tant, doncs, evidentment, sense aquests doncs, no seria possible doncs, portar el dia a dia que es porta doncs, als nostres nens, nenes, veïns i veïnes de les comarques. Siguin petits o grans els pobles, tots els veïns coneixen o saben on és el seu ajuntament, on dirigir-se. Passa el mateix amb els consells comarcals, se'n sap prou, se'ls coneix prou bé? Bé, el ser un nens, doncs, com he dit, supramunicipal, jo crec que a vegades falta una mica la coneixença d'aquests, però tinguent en compte que els ens comarcals, com bé dic, doncs, estan donant serveis, per exemple, tot el tema doncs, de menjadors escolars, el tema de transport, el tema d'escombraries. Evidentment, són temes que impliquen a tothom, el 100% doncs, dels habitants de la comarca. Per tant, algun rebut, alguna targeta, alguna factura, algun input segur que es tenen. De fet, des dels Consells Comarcals el que fem és reunions contínues amb diferents doncs, AFES, diferents doncs, direccions d'escola, amb els diferents alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, per intentar doncs, cada dia doncs, posar al servei doncs, el nostre, diguem-ne, el nostre dia a dia i les feines doncs, que desenvolupem des del Consell. Per tant, jo crec que en aquests casos, sobretot en comarques més petitones com la nostra, jo crec que tothom sap on és el Consell Comarcal i quines són les tasques o algunes de les tasques que s'hi desenvolupen. Això ja és més difícil, suposo, en consells comarcals on hi ha municipis doncs, amb una certa potència, per exemple, a les zones d'àrea metropolitana. Aquí, evidentment, doncs, jo crec que es pot diluir una mica la força o la presència dels consells comarcals, però no en el cas doncs, de la majoria de comarques que podem dir que són petitones i que, per tant, doncs, el Consell Comarcal és la crossa dels ajuntaments per poder tirar endavant el dia a dia. Ara mateix, en termes generals, quines diries que són les principals prioritats dels consells comarcals, en termes genèrics? Doncs bé, ara mateix una de les nostres prioritats o d'un dels cavalls de guerra que tenim ara mateix és què passarà amb el proper cicle d'educació. És a dir, estem veient doncs, que surten les AFES, estem veient que surten els professors, professores, direccions dels centres al carrer. Evidentment, doncs, això també és un problema que nosaltres tenim i una inquietud que nosaltres ens genera, perquè d'alguna manera nosaltres el que fem doncs, és traslladar a la Generalitat i al Departament quines són doncs, els punts de vista de les comarques. Evidentment, doncs, aquí ara mateix estem tinguent una problemàtica que no, encara a dia d'avui no ens han resolt, que és aquest adelantament de l'inici de curs. Nosaltres, els consells comarcals, això ho hem de tindre molt clar, perquè hem de poder donar el transport, hem de poder donar els menjadors, hem de poder preparar les activitats suplementàries que hi hauran a les tardes, si aquestes doncs, acaben siguent així com sembla que ha dit doncs, la conselleria. Per tant, tot això nosaltres ho hem de poder gestionar i, per tant, hem de tindre la informació el més ràpid possible. I a hores d'ara, doncs, per exemple, encara no tenim aquesta informació. De fet, l'última reunió que vam fer doncs, a nivell de fòrum comarcal, a la qual doncs, es van convocar tots els consells comarcals doncs, de Catalunya, diguem doncs, que hi van haver la participació d'unes 60 persones i representació de 31 dels 42 o 41, més l'Aran, consells comarcals. Per tant, quan hi ha algun tema d'aquests que preocupa, hi ha una molt bona acceptació per la resta de consells comarcals i al final doncs, el que fem des de Fòrum Comarcal i des de l'Associació Catalana de Municipis doncs, és transmetre doncs, aquesta informació que nosaltres puguem tindre de primera mà doncs, de les conselleries en les quals nosaltres interlocutem de forma més sovint. Per tant, podríem dir no, que el Consell fa aquesta funció d'intermediari entre l'administració local, l'autonòmica, no sé si ha de servir també com una mica de mediació en aquests casos de conflicte que comenta. Sí, evidentment, nosaltres el que intentem doncs, és quan hi ha aquests punts, posant-se
a la banda dels Consells Comarcals i dels Ajuntaments per poder-los defensar al màxim i fer com una mica de holding en aquest sentit, doncs, per poder ajudar i per poder, doncs, recolzar amb les problemàtiques aquestes que tenen del dia a dia i perquè Generalitat, doncs, les apreci, se'n doni compte i posi, doncs, fil a l'agulla per poder-les solucionar i que tinguin, doncs, el transcurs que han de tenir. Evidentment, això és la feina, doncs, que fem des dels Consells Comarcals i també, doncs, des del Fòrum Comarcal. De fet, el Fòrum Comarcal ha de ser una eina per la Generalitat. Al final, doncs, no és el mateix interlocutar amb els 41 més aran de Consells Comarcals que poder interlocutar, doncs, amb la representació del Fòrum Comarcal. Per tant, ha de ser molt més fàcil. També hem de tindre en compte que les problemàtiques dels Consells Comarcals no són per tots la mateixa. És dir, per exemple, aquí, a la zona, doncs, del Gironès, no tenim la problemàtica o no tenim tant la problemàtica que tenen amb les plaques solars, per exemple, la zona de l'Ebre o la zona de la Plana de Lleida. Per tant, a vegades ens fan, doncs, arribar preocupacions que tenen altres territoris, que està bé perquè a la llarga segur que els altres que ara no el tenen, aquest problema, l'acabaran tinguent. I per tant, això ens pot fer anticipar a buscar, doncs, solucions i a ordenar una mica, doncs, aquest espai. I ara sí, senyor Colomer, i precisament amb això que em diu, concretem una mica, vostè és president del Consell Comarcal del Ripollès, quines són les reclamacions actuals de la comarca? Bé, les reclamacions de la comarca, doncs, poden ser moltes. Una és tindre una línia de tren, doncs, al dia, una línia de tren, doncs, actual, o com es mereixeria, doncs, el segle que estem. Una altra reivindicació, doncs, podria ser que d'una vegada per totes arribés la fibra òptica a totes les llars del Ripollès, cosa que a dia d'avui encara tampoc no arriba, que punts de la comarca, doncs, tinguin cobertura de telèfon, una cosa que sembla, doncs, que ja hauria de tindre tothom, doncs encara tenim llocs on no arriba la cobertura de telèfon, per exemple, el poble de Beget, municipi agregat, doncs, de Camprodon. Evidentment, doncs, l'oportunitat de feina, de treball i d'alguna manera, doncs, ara, per exemple, últimament, doncs, s'ha tret, doncs, un curs de formació d'hostaleria aquí al Ripollès, doncs, també reclamar diguem-ne, la paraula que fa servir molt el govern, que és donar poder al territori, doncs, a vegades no per les xifres, perquè evidentment nosaltres no tenim la població que pot tindre una àrea metropolitana de Barcelona, però sí que si ens creiem la paraula de territori, vol dir que hem de donar les oportunitats amb el territori, per tant hem d'invertir amb el territori. I per tant, doncs, com t'he dit, fibra òptica, carreteres, vies de comunicació, escolarització, feina, treball, tot això, doncs, són inquietuds que tenim, doncs, des del Ripollès, i és per això que demanem, doncs, eines a la Generalitat perquè ens ajudi a poder tirar endavant el dia a dia. Doncs amb això sí que ja tenim el retrat del Fòrum Comarcal i el seu funcionament dins de l'Associació Catalana de Municipis. Moltes gràcies, senyor Joaquim Colomer, per acompanyar-nos. Doncs moltes gràcies a vosaltres. Fins aquí el 8è capítol del podcast municipalista, una producció de la xarxa de comunicació local amb participació d'Emunt FM i de Ràdio Ripoll. Fins al mes vinent!